Senyores i senyors, benvinguts a una experiència avui, és un verihuevo especial així al local de Poleplom, i és perquè a partir del dia 9, vos explique, a partir del dia 9 al Teatre Micalet farem un monòleg que es diu Yonquis del Dinero, ja ho hem parlat una miqueta, que són les 10 grandes històries de la corrupció valenciana. L'autor és Sergi Castillo Prats i anem a fer una versió d'això en el teatre. Però la reflexió és la següent, que per això està així, ara vos la presente, perquè nosaltres considerem que este treball també és un reconeixement a tota la feina que fan els periodistes que investiguen en tota la corrupció des de fa molts anys a València i de tot el merder, de tota l'empastrà valenciana, tota la merda. I tenim l'orgull i tenim avui l'honor de tindre així a Laura Ballester. Gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Senyores i senyors, Laura és periodista del Levante, el Mercantil Valenciano, i és autora també del llibre Lluitant contra l'oblit, el llarg trajecte de les víctimes del metro valencià. Senyores i senyors, tenim a Laura, que podríem dir, Laura, gràcies. Primera, gràcies per estar així. És un plaer vindre a compartir amb tu tot el que he après durant tots aquests anys. El màster en corrupció que he fet en els últims 6 anys. Hòstia, has fet un màster. Portes molts anys ja. Vos ha d'explicar una cosa molt important, Laura, i és que, clar, mos hem donat compte de que en tota la feina que hem fet aquests anys nosaltres als escenaris, parlant de grandes eventos, parlant de Rita de Camps, d'això, de l'altre, resulta que mogolló d'articles són de Laura, són de Laura. Mireu, així teniu, mira, dels últims, mira que xulo, diu La largada sombra de Saplana. Això és de Laura, molt xulo. Saplana contrató a un negro, en negro. Un negro no, a un assistente por 500 euros al mes en un piso de 1,6 millones. Tot això és de Laura. Laura, anem a veure. La pregunta seria, com tu creus que val la pena fer un espectacle sobre això? Parlar d'això en teatre, de totes aquestes coses que vosaltres investigueu? Jo crec que sí que paga la pena, sobretot perquè crec que en este país el principal problema que hi ha és la falta de memòria. Aleshores, la vacuna contra aquesta falta de memòria és conèixer el teu passat, perquè, com sempre se diu, qui no coneix el seu passat està condenat a repetir-lo. O sigui que anem a aprendre de totes les errades que s'han pres en aquests anys endarrere per a no repetir-los en aquests moments ni en el futur. Molt bé. Què podríem dir? Podríem dir que això és un exercici de memòria històrica, no? És un exercici de no oblidar, no? Clar, de saber què és el que no hi ha que tornar a fer. Quan tu tens el colesterol alt, el metge te diu camina, no menges processats. El que nosaltres, o el que vosaltres aneu a fer, és precisament aplicar vida sana a la democràcia valenciana. Che, que xulo! Che, que bonico! A veure, no sé jo si aprofundirem tant, perquè el que a mi m'agrada és fer, ja ho saps, m'agrada molt fer el pallasso i fer el moniato, però a mi em pareixen, aquests personatges, personatges molt potents i molt teatrals, i la idea és això, treure la teatralitat de tota aquesta memòria històrica. Vull dir, podria posar-me a parlar d'una altra cosa, però dic, si tinc això és perfecte. També és una forma de dir, bueno, això ha passat, però també és un poc saber què s'ha de fer perquè no torni a passar, no? Com està això? Sobretot que funcionen els mecanismes de control que existeixen i que en el passat no van funcionar, sinó, per exemple, Rafael Blasco no haver acabat permetent el desviament de diners per a la cooperació, per als més necessitats, a la compra de visos a Miami o de yates també, tenia un yate, o no sé, molts més casos que n'hi ha, com per exemple Zaplana, que sempre pressuposadament, perquè encara no l'han jutjat, Blasco sí que ja és ferma la condena, però Zaplana sempre suposadament... Sempre s'havia lliurat d'imputacions, no?
i se suposa que va fer negoci en l'adjudicació de les ITV, la Inspecció Tècnica de Vehicles, que es va privatitzar l'any 97, i també del Pla Eòlic Valencià. Dos contractes molt voluminosos, dels quals suposadament va treure una bona forra de diners i que el jutjat ja ha pogut recuperar 6 milions d'euros d'eixes suposades comissions. Això és el cas Erial, estem parlant del cas Erial, que, per cert, en el llibre, clar, el llibre és del 2016, n'hi ha coses que no arriba al llibre, però de tot això que estàs parlant és la continuació del llibre, vull dir que això seria Yonkis 2, l'aventura continua. M'has parlat de Zaplana, ¿vale? Zaplana n'hi ha un moment en el llibre que diu Zaplana era Dios, en un moment de la seva etapa política era com Déu, era l'hòstia. Sí, perquè ell pega el vot de Benidorm fins a la Generalitat Valenciana, gràcies a Benidorm. Ell va ser alcalde de Benidorm gràcies a la trànsfuga Maruja. La trànsfuga Maruja m'encanta. Vaig a fer un personatge que sigui la trànsfuga Maruja. Sí, la trànsfuga Maruja. Molt bé. Te donaria paper. I ell pega el vot a la Generalitat, la Generalitat no és suficient per a la seva ambició i acaba de ministre. I després el que ens ha permès descobrir el sumari d'Erial és que ell s'ha dedicat a ser un lobista i a intentar fer tot tipus de negociacions i de transaccions per a traure diners. Un dels articles que van publicar a Levante fa poc és que havia intervingut en la compravenda de les Torre Colón, en la plaça de Colón, d'ahir de Madrid. O sigui que jo crec que és un home amb una ambició que no tenia fi. I aquest tema eixirà en l'espectacle, el tema de l'ambició com a concepte, l'ambició desmesurat perquè no ha parat mai, i ser xic. És que tots els que tenen molts diners, el principal problema que tenen és que cada vegada en necessiten més. Els que són pobres no necessitem excessivament jornals grans, però els que són rics cada vegada necessiten més diners per a mantenir aquest tren de vida, sobretot per a comprar-se, per exemple, els rellotges, que és una de les seues passions. Això és xulíssim, un article sobre tots els rellotges, la passió de Zaplana per medir el tiempo, que xulo. El més barat valia 2.000 euros, no? Hosti, que xulo. Això ja ho explicaré a l'espectacle, que pegaven voltes. Rellotges pegant moltes. Bueno, tot això, Laura, no volem així fer un reportatge tampoc d'investigació, però estem parlant de que l'actualitat continua, de que té sentit. O sigui, nosaltres el que volem és trobar-li un sentit a fer això damunt d'un escenari. Vull dir, de parlar de tot això. En el llibre es parla de Marsa, es parla d'Esteban Cuesta, es parla de Los Cotino, es parla de Blasco, es parla de Rus, es parla de Rita, d'eixe moment també de la caiguda de Rita. Tot això, per a nosaltres és molt xulo intentar donar-li una teatralitat a això, però, vull dir, diguem, això està en marxa perquè en un moment donat tu estàs parlant del Pitufeo, estàs parlant de Riqui Costa, estàs parlant de tot això, no? Sí, i la majoria d'aquestes causes investiguen fets que es van produir en la passada dècada, no, en la primera dècada del segle XX és quan se van produir la majoria d'aquestes qüestions. I el problema és que quan se descobreix ha passat temps i després la justícia té els seus ritmes que, a banda de que la justícia siga lenta, és que també existeix en aquest país la possibilitat de recórrer les resolucions judicials, però jo crec que la justícia és lenta però arriba. Des que es va publicar Yonkis del Dinero, per exemple, han hagut 3 condenes que ja són fermes en el cas Gürtel. Que això és interessant, que són Fitur, el delicte, presumpte ja no, ahir és ja delicte electoral en les eleccions de 2007 i de 2008 i la visita del papa i les comissions, 5,6 milions en comissions que se van pagar per la trama Gürtel, que va cobrar la trama Gürtel. Després també ha aparegut el cas Erial,
Blasco ja ha acabat, ja s'ha desfet, ja ha tingut els 3 judicis que tenia pendents, i després també tenim una altra causa que encara no s'ha alçat el secret del sumari, que és el cas Azud, que ahir investiga una trama de corrupció en l'Ajuntament de València, en la que estaria implicat el cunyat de l'alcaldessa Rita Barberà, Alfonso Grau, però que també hauria esguitat al Partit Socialista perquè també està investigat el que era portaveu socialista en l'Ajuntament de València, Rafael Rubio, i al qual acusen de cobrar 350.000 euros en comissions. A mi això em supera, vull dir, jo que em dedico a fer esquetx així, no sé què, la Rita, tal, i deia, això és una autèntica animalada. A veure, moltes gràcies, Laura. Això era una presa de contacte, era una forma d'explicar-li també al públic que estem empastrats un poc en aquest projecte, que volem que aquest projecte siga com l'inici, potser d'una línia de teatre d'investigació, però una miqueta més a fons, els verihuevos estos que fem, però una miqueta més a fons, i per això vos necessitem. Vull dir que tenim així a la guionista oficial ja de Por de Plom. Tot això estem empastrats, tenim la ciutat de l'eufòria per així, tenim Ciudadano Zaplana per allà, lluitant contra el blit, el metro, és una barbaritat. I yonquis del dinero. Sergi Castillo, així que... Moltes gràcies. De veres. Però continuarem, ¿vale? Molt bé. Game of Junkies. Confieso que a veces soy cuerdo y a veces loco, y amo así la vida y tomo de todo un poco.